Terra, matèria primera, sabor. Amor per la gastronomia i per la bona feina culinària. Ingredients amb sabor per gaudir de receptes variades i delicioses. Pensades per fer més fàcil la vida de les famílies. Aldelís. Ingredients excel·lents. Aliments deliciosos. Take a walk on the wild side. Fes teva la ciutat. Gamma SUV de SEAT. Des de 13.990 euros. Organitzada és dos desencaixonades, dos bous serrils, per part de dos penyes de taurins d'aquí del poble. I és un dels dies importants, no?, de les festes d'Amposta, un dia que acudeix aquí al poble moltíssima gent, ja que el fet de que es facin dos bous serrils, dos bous salvatges, que no s'han torejat mai, hi ha molta afluència de públic, ja que és un acte molt, molt espectacular per les sortides dels bous del caixó, no?, ja que el no haver estat torejat mai és una sortida molt, molt espectacular. El fet que es facin bous al carrer fa que la gent se mobilitzi, no?, que la gent surti al carrer, que la gent vingui als amics, a la família, que la gent se reuneixi al voltant del circuit del bou serril per a disfrutar tots junts d'aquest acte, no? Igual, esta tarda, aquesta nit, quan se faran embolats, pues, els carrers estan plens de gom a gom, de gent amb ganes, pues, d'això, de festa major. Thank you.
Terra, matèria primera, sabor. Amor per la gastronomia i per la bona feina culinària. Ingredients amb sabor per gaudir de receptes variades i delicioses. Pensades per fer més fàcil la vida de les famílies. Aldelís. Ingredients excel·lents. Aliments deliciosos. Take a walk on the wild side. Fes teva la ciutat. Gamma SUV de SEAT, des de 13.990 euros.